Com cada nit, recorrerem l'actualitat del dia de la mà d'Antònia Castelló. Bona nit, Antònia. Bona nit, Vicent. Així com has avançat, l'Audiència Nacional ha decidit investigar si Bankia, Caja Madrid i Bancaja van estafar els seus clients amb les preferents. Tot i que la Fiscalia suposa el procés perquè al seu entendre no hi ha indicis de delicte, l'alt tribunal considera que si no s'obre la via penal es crearia un espai d'impunitat. Avui també ha comparegut Mariano Rajoy, el president del govern central, que no ha acceptat preguntes dels periodistes. Ha exposat les línies mestres de la nova llei de suport als emprenedors. Un aspecte clau, ha dit, és que torni a fluir el crèdit. En aquest sentit, Rajoy ha fet una advertència a la banca. Avui el president de la Generalitat, Artur Mas, ha agraït la comprensió cap a la consulta sobiranista del primer ministre britànic, David Cameron, després que hi defensés el dret a decidir pel que fa a la sobirania de les nacions. No ho veu igual el ministre d'Exteriors, José Manuel García Margallo, que ha dit que cada país té el seu propi ordenament jurídic. També ha afirmat que la independència suposaria la pèrdua del 25% del PIB de Catalunya. Més coses, la directora del Fons Monetari Internacional, Christine Lagarde, ha suavitzat una mica el missatge dels mals auguris que va llançar dimarts l'organisme a sobre de l'economia espanyola. Lagarde considera que Espanya necessita més temps per reduir el dèficit públic i un ritme més flexible per aplicar les reformes fiscals. Tot i així, considera que amb un atur del 25% el país necessita dur a terme la consolidació fiscal i més ajustos econòmics. Avui Generalitat i Ajuntament de Viladecans han presentat sobre el terreny el nou centre Outlet. Crearà 1.000 llocs de feina i ha d'estar enllestit el 2016. El recinte s'ubicarà a tocar de la C32. Jordi Còdol, des d'ETV, com s'adequarà l'espai? Els pagesos de Torres de Segre, al Segrià, no saben si l'assegurança els cobrirà les pèrdues per la pedregada del cap de setmana. Aquesta setmana l'asseguradora s'ha compromès a fer-los el peritatge, però no hi confien massa. Ara és escrivà de Lleida Televisió. En total, la calamarsa hauria afectat unes 2.000 hectàrees de fruiters. Els robatoris amb força i els assalts a habitatges han crescut un 8% a tot Catalunya, segons dades del primer trimestre del 2013. A les comarques gironines, gairebé un 15%, i cada vegada més s'ajunten esforços per fer-hi front. Un bon exemple en són les patrulles mixtes, policia local i Mossos d'Esquadra, que pentinen les masies i masos aïllats per prevenir mals majors. Rosó Feliu, de Televisió de Girona, sense anar més lluny, com el que han posat en marxa a Llagostera, al Gironès. Sí, Antònia, ja fa un any... També a Torredembarra, el Tarragonès reforçarà la vigilància per evitar robatoris a la zona de platja. Roser Marquès, des d'Atac 12, com cada estiu, posarà en marxa les patrulles mixtes, Mossos i policia local. Bona nit, Antònia. Joan Laporta, que va presidir el Futbol Club Barcelona del 2003 al 2010, ha confirmat aquest matí que té moltes ganes de tornar a presidir el Barça un cop s'acabi l'actual mandat. Sobre Vidal ha assegurat que les coses no s'han fet bé i que la decisió final ha perjudicat la imatge del club. Laporta ha assegurat que té moltes ganes de fer coses noves pel Barça. Després de llargues negociacions entre club i jugador, Joan Verdú no continuarà a l'Espanyol. Segons ha manifestat, tot i la intenció de continuar, no hi ha hagut acord, malgrat que el club li va prometre un esforç quan el migcampista va refusar una proposta del Villarreal. Ara Verdú estudiarà ofertes per les pròximes temporades i els blanc-i-blaus hauran de buscar un relleu per cobrir la baixa del creador del joc de l'Espanyol durant els darrers 4 anys. 165.000 espectadors assistiran al Gran Premi de Motociclisme que es farà al circuit de Catalunya entre divendres i diumenge. Sara escriu de Vallès Visió, una xifra que suposa una pujada d'assistents considerable respecte a l'any passat. I ara l'entrevista. Abans, però, us recordo el nostre Twitter perquè ens pugueu seguir a les xarxes socials, és @elcapdeldia, i també convidar-vos a que ens seguiu al Facebook. I ara, Pere Pubill i Calaf, més conegut com a Peret. Vicent, una icona de la rumba catalana. Quina és la cançó que et ve al cap quan et diuen Peret? Algunes de les que heu dit ara. La noche al hawaiano, per exemple, que és de les primeres, que és molt bonica. Gitana hechicera també. I una que no heu comentat, però sí que levanta el dedo, que deu ser alguna de les últimes, i que realment és preciosa. Moltíssimes, en definitiva. Moltes gràcies. No sé si dir-te, i a tu quines cançons? Vaja, perquè clar, ja que ho preguntes, Antònia, quina? Per mi el leitmotiv, Canta i sé feliç. Ah, caram, bueno, aquesta és fàcil, aquesta és fàcil. Fins demà, que vagi bé. Molt bé, fins demà, bona nit, Antònia. Bona nit.